I què vols que faci? Doncs que m'estimis. I jo vull que paguis la hipoteca. On és el meteorit? Era dins del cubell. Però què cony importa ara? Tu observa això, tio. És tot culpa del meteorit. Una exposició extraterrestre. Per què crideu tant? Teniu superpoders i només en drapeu. Ho hauríem d'aprofitar per alguna merda caritativa. De poder guanyar tots plegats alguns calarons. Això vol dir que robarem un banc de demà? Sí! Tu seràs a dins, invisible, esperant que connectin l'alarma. Recorda el codi i apaga-la tan aviat com marxin. Obre la caixa forta i agafen els diners. Esbieta, si et posen a la presó, què farà l'Oleg? Doncs potser el podries cuidar tu. És just el que pensava. Qui són aquests imbècils? Me'n foto d'aquests imbècils. Agafa'm per la cintura. Merda, no paro d'aterrar massa cap a la dreta. Oleg, quin és el pla ara? Doncs no tinc ni idea, Boris. Va, som-hi. Vinga, marxem.